Aquest mes de juliol ha de finalitzar la recuperació del refugi de Planelles, un allotjament que es va clausurar fa uns 4 anys per risc d'esfondrament de la teulada després de patir un incendi. L'Ajuntament de Gombrèn ha hagut de finançar l'obra de millora del teulat en solitari perquè el Departament d'Agricultura no ha donat resposta a la demanda d'ajuda. L'entorn del refugi també es vol recuperar i, per exemple, es contempla formigonar la carretera d'accés i al capdamunt adequar una petita plaça. En aquest cas sí que es comptaria amb el suport de la Generalitat de Catalunya. El consistori ha demanat respecte per un equipament que és de tots. Sí que demanaria públicament que la gent el respectés perquè ajuntaments petits esmercem els esforços al llarg dels anys i realment doncs, hi ha a vegades gent que no contempla el que és de tots. No? I la política del que és de tots es pot fer malbé, això no. Vull dir, s'ha de respectar les coses, és un dret molt maco i ara hi farem una inversió important, després també s'arregla la carretera, doncs, vull dir, jo crec que seria pues, tu per poder-lo lluir i que la gent mínimament fos cívica, això seria interessant. No, això és un paquet a part de política territorial, que són uns 50 milions que ve cada ajuntament i allà es farà en formigonat fins a davant, es farà una plaça inclús allà davant, allò quedarà bé i es podrà anar i serà una sola lúdica molt maca. La substitució de bona part de la teulada ha suposat una inversió que s'ha enfilat fins als 14.000 euros. El de Planelles és un refugi situat a 1.390 metres d'altitud, molt a prop del santuari de Montgrony.